Bueno, podríem dir que 2001 és una pel·lícula que s'avança al seu temps, perquè incorpora una tecnologia que potser en aquell moment, encara que és coneguda en els cercles científics i tecnològics, no està encara a disposició de la majoria de la gent, per tant avança coses que encara no hi són, però si ens fixem des del punt de vista cinematogràfic, és una pel·lícula que avui en dia a la gent li costa veure, perquè és una pel·lícula lenta, llarga i molt diferent del que estem acostumats a veure en dia, que són pel·lícules relativament curtes i amb acció, cada 5 minuts ha de morir o ha de passar alguna cosa, alguna acció. La pel·lícula és una pel·lícula lenta, en la imatge juga un paper molt important, la música juga un paper molt important i, diguem, no és el tipus de cinema que es porta ara. En 40 més un any, s'ha de dir, que es va fer la pel·lícula és de l'any 68, diguem, la ciència ha avançat relativament bastant i coses que en aquella pel·lícula semblaven que eren de molt futur, avui ja les teníem, ja les utilitzem fins i tot a casa nostra. D'altres, coses que es va imaginar, encara no les hem arribat a assolir. I cito dos exemples molt ràpids. Coses que tenim avui en dia, les pantalles planes, per exemple, que apareixen en la pel·lícula mentre hi ha una videoconferència, mentre un dels astronautes està veient una emissió de televisió d'un reportatge que els han fet precisament amb ells des de la Terra, són coses que, aquestes pantalles planes són coses que en aquell moment havien aparegut en alguna fira científica, però eren coses molt concretes que només coneixien poca gent. Les pantalles planes no s'han incorporat a la nostra tecnologia i han estat d'ús quotidià fins als anys, podríem dir, fins a partir de l'any 2000, i és una cosa d'ús quotidià. Per tant, en aquest sentit s'avança. Hi ha altres coses que la pel·lícula, diguem, una mica no sap orientar o no fa una bona previsió, com pot ser, per exemple, la mida dels ordinadors. El HAL 9000 ocupa gairebé, no diria mitja nau, perquè les naus aquelles són molt grans, però ocupa una bona porció de la nau. En aquella època, no és que Kubrick pensés que el futur seria així, és que ni tan sols els tecnòlegs, els informàtics, pensaven com seria el futur en relació a la informàtica. Es creia en aquell moment que com més gran millor, com més gran més potent. Tenia encara la idea dels ENIACs i dels ordinadors antics, més antics, diguem, en la qual la mida era un sinònim de potència, de treball de la màquina. I per tant ell dissenya un HAL 9000, que és un ordinador molt gran. De fet, l'evolució tecnològica ha anat justament al contrari. Ordinadors cada cop més petits, més potents i més sofisticats. I una de les coses curioses és que els ordinadors d'avui en dia apenas tenen poques llumetes. Per què? Perquè no es poden gastar les bateries, es poden malbaratar l'energia. El HAL 9000 estava ple de llumetes que s'encenien, que funcionaven i donaven la sensació aquella de que com més llumetes i més grandiositat, si pots ser soroll i si pots posar fum, que això encara es porta avui en dia, més avançada sembla ser l'objecte tecnològic que es fa d'allà. Per tant, en el cas dels ordinadors no es va seguir la tendència que preconitzava aquell film, que era com més gran, més potent. Ha anat justament al contrari. Sí, en l'any 68, que és quan s'estrena la pel·lícula, encara falta un any per arribar a la Lluna. Estem en plena carrera espacial, la lluita entre els russos i els americans per arribar a la Lluna, i, en quant a tecnologia espacial, se saben moltes coses, però a la pràctica s'han portat molt poques. I, per tant, ell, juntament amb el seu col·laborador, l'Arthur C. Clarke, que era un escriptor i un reconegut científic, dissenyen o presenten unes naus que són una mica les que en el moment es creu que són les que arribaran a l'espai i volaran per l'espai i ens portaran a la Lluna, però que en les pel·lícules de ciència-ficció del gènere aquest no s'havien encara utilitzat, o no s'havien utilitzat de la manera en què ell utilitza la pel·lícula. Per tant, el disseny de la nau és molt correcte perquè presenta naus tipus transbordador espacial, tipus Shuttle, Columbia, etc., que transporten els astronautes des de la Terra fins a una estació orbital. Sabeu que ara tenim una estació orbital, l'Estació Espacial Internacional, tenim transbordadors espacials. Això ja ho tenim. Per tant, allò que dèiem que la pel·lícula s'avançava una mica, doncs sí, presenta coses que en aquella època no hi eren i que en menys de 40 anys han estat ja efectives. Llavors, aquestes naus són naus d'un disseny estilitzat, el que és un disseny aerodinàmic, perquè han de traspassar l'atmosfera terrestre, i per traspassar l'atmosfera terrestre i manegar-se bé necessiten que el fregament amb l'aire sigui un element que no freni l'avenç de la nau. Per tant, s'ha de dissenyar molt estilitzades. Les naus que hi ha a la Lluna són naus que tenen, a la pel·lícula, els transbordadors que passegen per la Lluna, són naus que tenen una forma raríssima, podries dir, molt heterogènia, una cosa poc estilitzada. Per què ho fa així? Doncs perquè a la Lluna no hi ha aire i no hi ha necessitat de fer un disseny aerodinàmic. Per tant, ell molt bé preveu que les naus que han d'entrar i sortir d'una atmosfera planetària, en aquest cas la Terra, han de tenir un disseny estilitzat, un disseny aerodinàmic. Les naus que es belluguen per l'espai, en absència d'aire, que han de baixar a la Lluna o un planeta sense atmosfera, no necessiten aquest disseny. I per tant, ell ho fa correctament, cosa que moltes pel·lícules després, i durant i abans d'aquella època, han obviat. Per tant, sí que ell fa una bona posta al dia de coneixements que no se'ls inventa ells, aquelles coses ja estan en les taules de treball i en la matèria de carrera espacial que s'està duent a terme.
però ell les posa en la pel·lícula de manera molt eficient. I llavors hi ha una altra cosa també molt interessant, és el disseny d'aquestes estacions orbitals. Encara no m'ha arribat a això, però és una cosa que quan podem ho tindrem. Si tu vols viure a l'espai un cert temps, necessites que hi hagi gravetat. I una manera que hi hagi de gravetat és fer rotar l'estació orbital. Això s'anomena generar gravetat artificial a base de la rotació del sistema. Doncs bé, aquelles estructures en forma de dònut o de doble roda, que es diu, ja s'havien previst per alguns enginyers d'aeronàutics, havien previst aquelles estructures toroidals, però evidentment no hi havia més que dissenys en paper. Ell ho posa, i de manera magnífica i espectacular, en aquesta pel·lícula, perquè la nau, el transbordador que porta el Dr. Hewitt des de la Terra fins a la Lluna fa una escala en aquesta estació orbital, en aquesta estació orbital que està en rotació, per generar aquella gravetat que un ser humà que ha de passar temps a l'espai necessita. Per tant, això també és un avenç, diguem, al coneixement que hi ha a l'època, perquè plantifica en imatges una cosa que només estava en disseny, ho simula i ho fa d'una manera excepcional i poques vegades després veurem en la pantalla coses com aquesta. En literatura de ciència-ficció sí que s'ha vist, i el mateix Asimov ha descrit coses d'aquest tipus, però en les pantalles cinematogràfiques difícilment veiem coses tan ben fetes i que estan tan d'acord amb el que ha de ser i serà el futur espacial de la humanitat. El sistema solar que es dibuixa a la pel·lícula és un sistema solar bastant creïble. La Lluna, l'aparença de la Lluna, és la que, diguem, encara no havíem arribat, recordem, a la Lluna, i per tant es tenien només imatges i fotografies preses des de telescopis terrestres. Però el disseny de la Lluna que fa és un disseny molt coherent, el mateix descens sobre la superfície amb aquestes naus que hem dit de forma heterogènia, que tenen qualsevol forma i pol·lulen i es naveguen molt bé per aquell espai sense aire, això és molt correcte. Llavors, quan se'n van a Júpiter, evidentment encara no hem arribat, no tenim una tecnologia que ens hagi portat els humans a Júpiter. Sí que tenim satèl·lits, com les sondes Voyager i els Pioneer, que ja estan acostant-se i passant Plutó, estan sortint del sistema solar. Encara els hi queda, però estan sortint del sistema solar. Per tant, diguem, la tecnologia la tenim, encara que els humans no hem arribat més enllà de la Lluna, i ara hi ha el planteig de portar humans a Mart, i Júpiter, no és un planeta al qual puguem descendre, perquè la seva superfície és un planeta gaseós, amb un nucli sòlid, però no és un planeta per baixar. El que sí que són interessants són els seus satèl·lits, que és el que ara amb algunes sondes s'està investigant la possibilitat que uns satèl·lits de Júpiter continguin algun element indicador de la vida o del precursor de la vida. Per tant, el disseny que ell fa d'aquests planetes és bastant coherent, i llavors fins i tot és tan coherent que sap, suposo que assessorat per l'Arthur C. Clarke, que quan tu estàs lluny de la Terra, les comunicacions amb la Terra, que es fan totes a partir d'ones de ràdio, igual que els nostres mòbils, que funcionen amb ones ràdio, les ones de ràdio són ones electromagnètiques, com la llum, que funcionen i que tenen una velocitat de 300.000 km per segon, que és la velocitat màxima, pel que sabem, dels objectes que hi ha a l'univers. No podem superar aquesta velocitat. Llavors, si tu et comuniques amb algú a 300.000 km per segon, si estàs a la Terra, no hi ha problema, perquè aquesta és una velocitat considerable, una velocitat rapidíssima, és quasi ben instantània. Però si et comuniques amb algú que està lluny, comencen a haver els problemes de distància. I correctament a la pel·lícula hi ha una escena en la qual han fet una entrevista uns periodistes de la Terra amb la nau que està acostant-se a Júpiter. I diuen, textualment, hem suprimit els 7 minuts de retard que hi ha entre pregunta i resposta per no allargar l'emissió que estan fent d'aquest comentari que estan fent, aquestes preguntes que estan fent els astronautes que estan tan lluny de la Terra. Per tant, això és correcte. La distància Terra-Júpiter, quan tu fas una pregunta a un astronauta que es troba per allà, ho fas amb una ona, com diem, una ona de ràdio, i triga a arribar uns quants minuts a la velocitat de la llum. Suposem que l'astronauta respon de seguida, clar, de dir, fa bon temps per aquí dalt, els astronautes diuen, fa molt bon temps, 3-4 minuts més en tornar a aquesta emissió. Per tant, la suma és de l'ordre de 7, 8, depèn de la distància entre Júpiter i la Terra, possiblement sigui alguna més de 7 minuts, però l'ordre de magnitud i la idea és correcta. És a dir, quan tu et comuniques amb algú que està a l'espai, has de tenir en compte el retard de les comunicacions. És l'única pel·lícula, hi ha alguna altra, però podem comptar amb els dits de les mans, comptades extensions, que té en compte aquest efecte, és un efecte important. No et pots comunicar instantàniament, com fem a la Terra amb el nostre mòbil, amb algú que estigui lluny de la Terra. I aquest és el problema essencial, una mica, per controlar, per exemple, sondes espacials que tenim ara per Mart, que s'estan bellugant per allà, que el retard de la comunicació, des que tu li envies la senyal que el robot s'ha de moure fins que el robot respon, poden passar entre 4 i 20 minuts, perquè Mart pot estar a aquestes distàncies en termes de minuts llum de la Terra. Per tant, és una pel·lícula molt correcta en aquest sentit
i ja et dic, no hi ha masses pel·lícules, podem dir, aquest és l'exemple clar de que és una pel·lícula que va tenir molt en compte tots els efectes físics i tecnocientífics que existirien en el viatge espacial, com així ha estat i com sabem que és així. Les pífies que tenen que s'associa al 2001 és una pel·lícula perfecta. Hi ha alguns detalls que no s'acaben de tenir en compte o no acaben d'estar del tot ben quadrats. Per exemple, hi ha una escena en la qual el Bowman, l'astronauta, està fora de la nau, intenta entrar a la nau i el HAL, l'ordinador que controla tota la nau, li diu no, ara et barraré el pas per aquell conflicte que hi ha, que ell ha de complir una missió i els humans és una cosa de segon ordre, una cosa que amb un robot també és curiós, perquè la missió d'un robot és preservar la vida humana, o deveria ser preservar la vida humana. Si un segueix les lleis d'Asimov hauria de ser així, el primer és preservar la vida humana. Però hi ha aquest conflicte de regles que fa que l'ordinador s'acabi una mica trastocant i convertir-se en un ordinador més paranoic que una altra cosa. I li barra el pas a la nau i en un moment s'ha de treure, aconsegueix entrar però s'ha de treure el traje i hi ha una escena en la qual ell està en el buit absolut, que és l'espai, en una pressió molt baixa, està patint els efectes d'un entorn que no és al qual els humans no estem preparats. I a la pel·lícula mostraven que ell sortia, o sigui, no li passava res pràcticament, o sigui, aguantava. Això no està clar, perquè evidentment no s'han fet experiments en els humans, de posar un humà fora de la nau espacial, un astronauta fora de la nau espacial i a veure què li passa, però se sap que en aquesta situació no aguantaríem més d'un minut o així. Hi ha molts problemes fisiològics, a part que la sang comença a funcionar malament, tot l'organisme comença a funcionar malament, i en poc temps aguantaríem una certa estona, això és veritat. Però això no acabava d'estar clar, no concorda, les últimes dades que se saben, no concorda massa bé amb el que la pel·lícula es posa. Tot i que l'efecte és curiós i s'ha de tenir en compte, és a dir, tu podries resistir de l'ordre d'un minut, diuen els últims estudis, a l'espai sense protecció de traje espacial. Sotmès a una pressió molt baixa i a temperatures extremes. Aquesta és una pífia menor en tot cas, que no està d'acord amb el que se sap, però és que a l'època no se sabia això, no havíem encara sortit a l'espai. I després la pífia més gran és la que comentava l'ordinador gran, que la idea aquesta de pensar que els ordinadors del futur, les que comandaran aquestes naus que ens han de portar a Júpiter i més enllà, que siguin ordinadors molt grans, això és el que estem veient que no és així. Els ordinadors cada cop són més petits, les sondes Voyager porten uns ordinadors que són de generacions molt antigues encara, però són ordinadors molt petits que comanden molt bé la nau. Per tant, petitesa i eficiència és el que ha predominat en el camp de la informàtica, que és el que la pel·lícula no va saber preveure en aquell moment. És una pel·lícula que marca un abans i un després en la ciència-ficció, igual que després ho fa Blade Runner, igual que altres pel·lícules més modernes, que hi ha més discussió, però tothom, en tota antologia del cinema, posen, sigui de ciència-ficció, posen a 2001 com una pel·lícula que marca un abans i un després, primer en la presentació de tota aquesta tecnologia espacial, diguem, i després que allò és com ho diria, és una manera visualment perfecta de passar-t'ho bé i d'imaginar el que vulguis que hi ha al darrere de tot allò, perquè això el contacte, si més no, amb una civilització o amb algú, que és el que tots els científics, si més no, els astrònoms esperem, contactar amb algú que sigui més intel·ligent que nosaltres i ens ajudi a evolucionar com a espècie, que no siguin com uns invasors d'aquestes últimes pel·lícules que venen a invadir-nos, sinó que puguem aprendre alguna cosa d'aquests alienígenes o d'aquests extraterrestres que segurament sí que existeixen en el cosmos.